Anys enrere, uns quants bars del centre van unir-se per evitar l'augment de les taxes de les terrasses, però no van aconseguir-ho. Per tal de fer més força, l'estiu passat van decidir crear l'Associació d'Hostaleria de Cardedeu. Actualment ja són una trentena els bars, restaurants i hotels que s'hi han sumat amb l'objectiu d'impulsar el sector. El tema de les taxes, sobretot els horaris de terrasses, per exemple, són molt limitats, són molt restrictius. La gent opta, sembla, per anar a altres pobles, a altres pobles com Llinars o, o com Granollers o Samarals Nord i Cardedeu doncs, a l'estiu ja no és el que era i ja no és solament la crisi, tu ho pots notar aquí al carrer. De les diferents propostes que tenen sobre la taula, la més destacada és una fira multisectorial que volen organitzar de cara a la tardor per atraure gent dels municipis veïns i donar-se a conèixer.